Bon dia, avui anem a fer un experiment que se diu els colors primaris. Per això necessitem paper de cuina, 2 gots d'aigua i un sense aigua i 3 retoladors que són groc, blau i vermell. Ahora pintarem un tovallote color vermell així. Después harem igual con un color groc. Ahora lo ficarem a l'aigua i què passarà? Ara ficarem els tovallons a l'aigua. Què passarà? Canviarà o no? Jo penso que sí. No puedo Ara ja ha sortit el color vermell i el color groc. Anem a comprovar si sortirà un color nou o no. Jo penso que sí. Mireu, ha sortit el color taronja. Ara pintaré un tovalló de color blau així. I un altre tovalló de color groc així. I ara els ficaré a l'aigua. Què passarà? Ara tenim el color groc i el color blau. Si el vermell, què passarà? Canviarà o no canviarà? Jo crec que sí canviarà. Lo sabía. Ha sortit el color verd. Ara pintarem un paper de cuina amb color blau. Així. I ara amb vermell. Ara barrejarem els dos colors, el blau i el vermell. Jo crec que sortirà el color lila. Mireu, s'ha confirmat la meva hipòtesi.